Benvinguts i benvingudes al casino L'Aliança del Poble Nou, un espai que enguany també està de celebració. Compleix 150 anys. Com ja deveu saber, perquè us ho recordem sovint, som l'Esbart Català de Dansaires, una entitat que va ser fundada l'any 1908 per Rafael Tudó i Duran, el 8 de juliol. Fa uns mesos, doncs, van fer 110 anys. Estarem un any realitzant diversos actes de commemoració. Un d'ells tindrà lloc aquí i avui, i tindreu la sort de presenciar-lo. Com també deveu saber, acabeu de veure el Ball de l'Hereu Riera. Ha volgut ser una prèvia de l'espectacle que en breu us oferirem. Una prèvia que volem dedicar a tots els dansaires que han ballat a l'Esbart i a totes les persones que hi han format part desenvolupant tasques ben diverses durant aquests 110 anys. Va per tots i per totes vosaltres. A plaça 110 anys de dansa és una mostra de danses tradicionals que es ballen per les festes de pobles i ciutats. Hem realitzat una selecció de danses recuperades o recollides pel mateix Esbart Català de Dansaires o que, a dia d'avui, formen part de l'arxiu de l'entitat. Acompanyaran aquestes danses la música en directe amb la cobla Ciutat de Granollers com a formació base, que variarà de formació segons la dansa. Uns músics dirigits pel director musical de l'Esbart Català de Dansaires, el mestre Joan Gómez. Avui és festa major i volem celebrar-la amb vosaltres. Si ja som tots a lloc, tenim els músics a punt, només ens queda que arribi el Cercavila. A plaça! Els colors es fonen dins l'aire, cercolets amb cintes i flors fent passades, cadenes i una pinya amb els cèrcols entreteixits on puja un infant. Es pot veure a Sitges, però també a molts altres indrets perquè la festa al carrer és universal i al mateix temps local. El toc d'inici de les festes de la Mercè de Barcelona hi surten els cavallets cotoners, dividits en blaus i vermells, realitzen un ball seriós i guerrer a la plaça de Sant Jaume per la festa major de la ciutat. Per això és local. I també és universal perquè es poden comparar amb l'imaginari col·lectiu d'altres indrets, com a Berga, on es fa la Patum, un conjunt molt ric de danses i entremesos, els plens, les mules guites, el ball de turcs i cavallets, el ball de l'àliga o també el ball de nans. Som-hi amb la festa al carrer, que avui és festa major. Oh,
Thank you.
A Catalunya cada dia és festa major. El setembre és la festa de Sant Cosme i Sant Damià, patrons d'Alpens a la comarca d'Osona. Tothom s'engalana per ballar la dansa, en la que és característic el fet que els pabordes ballin amb les altres dones, així com les seves parelles amb els altres homes. A Ulldemolins, per la Mare de Déu del Roser, les majorales i els majorals de la confraria ballen una de les moltes jotes catalanes ballades a les comarques tarragonines, que porta el seu nom, les majorales. El diumenge de festa major a Gerri de la Sal s'hi balla la morisca, una dansa de les comarques muntanyenques com el Pallars Jussà i el Pallars Sobirà. El ball està envoltat de diverses llegendes. Una d'elles es refereix a un cabdill moro que s'enamorà d'una pubilla cristiana a qui festejava. Recordem aquestes tres danses ben enrobats. Thank you.
El ball és vida, i on hi ha vida, hi ha ball. Hi ha balls ben nostrats, com el contrapàs, i el de Pineda, on per cert és ballat per parelles, i com en altres llocs, al final es converteix en una sardana curta. Diu la tradició que els pescadors de la badia de Roses feien servir les petxines o nyacres a tall de castanyoles. Les feien sonar mentre dansaven i servia per demanar a Déu que les barques arribessin amb una càrrega de peix ben abundosa. I així encara ho fan. A Roses també s'hi balla la bolangera, que encara que el seu nom sembli francès, no és altra cosa que un ball rodó amb variacions. Com altres balls catalans, acaba amb un salt de les balladores enlairades per les seves parelles. Quedem-nos vora el mar per veure el contrapàs, les nyacres i la bolangera. Thank you.
Thank you.
Pujarem dalt del cim amb el cor alegre. Baixarem a la vall quan es faci fosc. El ball pla és un dels balls per excel·lència de la dansa catalana. Un d'ells es balla a Alinyà per la seva festa major, en ple agost. Més a Brigadi, en la part nord de la Val d'Aran, se balla era burrega, al ritme que merca et timbal. I auta dansa de la Val, et ball pla de Canejan, e jo a des més ancianes que hauen arribat en quera actualitat, d'un que es date del segle XVI. Cap al Rosselló, passem per Sornià tot ballant la corranda alta, un ball d'homenatge a la dona. Una dansa de gran vistositat on els homes pugen les dones a l'espatlla, sense deixar de ballar en cap moment. En deixar-les a terra, comença una corranda esbojarrada que finalitza tot aixecant les noies, en senyal de joia i alegria. Doncs que visquin les dones de la Vall d'Aran, d'Alinyà i de Sornià, i que visquin els dansaires de muntanya enllà.
pegam un bot a Mallorca en s'excusa de ballar. Allà hi poden trobar diferents tipus de balls. Mateixes, boleros, fandangos i jotes. El Parado de Valldemossa és un exemple de bolero vell, lent i contenciós. Una de les seves particularitats és que es balla en grup de tres, un home i dues dones. L'home intenta seguir el moviment de les dones i aquestes intenten que el ballador s'equivoqui. Tot una prova de destresa. D'altra banda, la jota de la potada agafa el nom dels moviments que fan els balladors amb els peus picant de terra per marcar els temps fort del compàs. Es divideix en tres parts i recull la majoria de passos que es poden veure a la jota mallorquina. De ben segur que xalareu veient-los. Au, idò, anem a ballar. Oh, oh, oh.
Si una cosa caracteritza les danses a Catalunya són els diferents complements que les acompanyen. Podem trobar bastons, amb els quals podem ballar la pavana, un ball que ve de l'Arboç, on els bastons es ballen amb agilitat i molta força. O bé la boja, de Vilanova i la Geltrú, un ball que trastoca tot aquell que l'intenta ballar. A Vilafranca, les panderetes protagonitzen un dels balls que recorre la ciutat per festa major. Els balladors i balladores porten panderos decorats amb cintes de colors que repiquen acompanyant el so de la melodia. Al ball de Coses, qui marca el ritme són els picarols, que els nois porten lligats als camals. El rom cremat, que es feia a la foguera durant els dies de festa, també marcava el ritme del ball, i potser per això hi podem veure certs moviments arcaics i vacil·lants. Au, vinga, que ressonin els bastons, les panderetes i els picarols. Thank you.
Gairebé una vint.